Quart de Poblet inaugura avui les jornades de perspectiva de gènere en l'esport. Nosaltres hem vingut fins ací per tal de conèixer quin és l'objectiu d'aquestes jornades. Estem amb Cristina Mora, regidora d'Igualtat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Quart de Poblet. Cristina, bona vesprada, benvinguda. Bona vesprada, benvingut. Volem conèixer quins són els detalls, els objectius d'aquestes jornades. Doncs són unes jornades que inicia la Federació Valenciana d'Associacions de Gestió Esportiva i és una jornada per a visibilitzar el paper que tenen les dones, la importància del paper de les dones també al món de l'esport. S'acosta aquest 8 de març, aquest Dia de la Dona, suposa que també entre les activitats per a començar ja a donar força. Efectivament, i l'11 de febrer, que també el tenim abans, el Dia del Xiqueta i la Dona a la Ciència, sí. És com estem habituats, estem treballant per la igualtat de gènere durant tot l'any, siga el dia que siga, i és una manera també de visibilitzar aquest paper de les dones, de moltes dones, de generació de dones que han obert camí a altres generacions més joves i que han d'estar presents no només a l'hora de fer esport, sinó també a la gestió, en les associacions, en els clubs, en un paper molt important dintre de tot l'entorn esportiu. A més, no sé si casualitat, jo crec que sí, és casualitat en les últimes hores, en els últims dies, aquesta polèmica per qui ha guanyat i qui més, justament, coincideix amb aquestes jornades que van per aquest camí. Efectivament, analitzarem també el paper que tenen els mitjans de comunicació a l'hora de cobrir aquestes notícies esportives que sempre fiquen l'ull dintre del món masculinitzat, però és veritat que els esports i els equips femenins han d'estar presents més del que estan presents avui per avui dintre del món també de la comunicació. Gràcies, Cristina. Estàs acompanyada de Miguel Ángel Nogueras, que és el president de GEPAP. Volem parlar també amb ell perquè ens contés l'altra part, l'altre 50% d'aquestes jornades. Miguel, bona vesprada. Bona vesprada. Importantíssimes aquestes jornades. Absolutament, perquè el món de l'esport encara és un món que cal pensar que encara queda discriminació i desigualtat en l'àmbit de les dones. Penseu que en l'àmbit de l'esport federat continua havent una desigualtat enorme entre la participació d'homes i dones. És de veres que en l'esport popular, en l'esport de base no, està més igualat, però on sí que trobem una certa mancança és en l'àmbit de la gestió, com ha dit Cristina, en l'àmbit de la direcció de clubs, d'entitats esportives, de federacions, d'empreses, inclusive en el món de l'associacionisme esportiu. És a dir, encara falten directives dones. I, per tant, el que volem avui és tractar de reflexionar i debatir sobre aquesta problemàtica i veure quines són les vies de solució que podem aportar entre totes i tots. Moltíssimes gràcies, Miguel. Gràcies a vosaltres. Nosaltres se quedem així disfrutant d'aquestes jornades de perspectiva de gènere en l'esport, sí, en Quart de Poblet.